L'Ajuntament de Palma, la Conselleria de Medi Ambient, faran obres per millorar l'accés al Parc Nacional de Cabrera. L'objectiu és crear itineraris adaptats a persones amb mobilitat reduïda i altres discapacitats per accedir al port, al moll del Pagès i a la platja de Cabrera. Les obres es preveu que durin 4 mesos, però abans s'hauran d'adaptar les barques que fan xàrters a l'illa. Tot plegat forma part d'un pla d'inversions en projectes ambientals més ampli, per valor de 236.000 euros, la major part aportats pel govern central. Hi ha previst, per exemple, recuperar el Museu Bizantí de Cabrera, dur a terme un camp de voluntariat i publicar rutes de busseig al fons marí. Els aficionats passaran de tenir 2 llocs on bussejar a tenir-ne 7.